Hola, Club del Vi! Us vull presentar un Orange Wine que teniu per gaudir aquest mes d'abril. És un Orange Wine del Pla del Penedès, elaborat al celler Camp de Dos per una enòloga ambulant. La responsable, Míriam Chivite, és una enòloga que té diferents projectes arreu de Catalunya i en aquest cas ens elabora un Orange Wine amb la varietat Xarel·lo Vermell. D'acord? La Xarel·lo Vermell és una varietat de pell rosada i de pulpa blanca. Els Orange Wine són vins són vins brisats que normalment s'elaboren amb raïms de pell blanca i que de vegades se li afegeix alguna varietat amb una pell una mica més rosada per donar-li aquest color. Aquest color també es deu a part de la maceració que ja hem parlat, d'uns quants dies, de la oxidació posterior que té el vi. Llavors agafa aquests tons i també uns matisos diferents. Quins matisos, us preguntareu, oi? Doncs són vins que tenen una càrrega de fruita, intensitat, una fruita més madura, més oxidada, fruita d'os, tipus albercoc, tipus préssec, i, a més, tenen bona acidesa. En aquest cas trobareu un record, no us espanteu, un record una mica de sidra, aquest record d'entrada de sidra, de fruita de poma madura, d'acord? I un fons vegetal. Això t'ho dona, en aquest cas, la Xarel·lo Vermell, i records de pells de cítrics, aranja, mandarina, ja ho veureu que és molt interessant. I bé, no sé si us he dit, 13 graus i mig, ja ens trobem amb un blanc amb més grau d'alcohol, i sobretot, quan tasteu aquests vins, la nostra recomanació és no focalitzeu la idea tant que esteu bevent un vi, perquè us trobareu una cosa diferent, clar que és un vi, però deixeu-vos portar per si us agrada, si no us agrada, quins matisos té, és un vi molt ric. A més, la temperatura és important, es pot prendre ben fresquet, però si li doneu una mica de temperatura, us donen uns matisos molt complexos, sobretot en quant a aquestes notes de pells de cítrics. Maridatge, jo us recomanaria això amb peix blau, amb carns blanques, amb algun formatge així d'intensitat mitja, per fer a copes, així que, bueno, espero que us agradi i salut!